El Centre Cultural Caixa Ontinyent acull fins al 9 d'octubre l'exposició Ortografies de Miquel Francés, una recopilació de fotografies de l'horta valenciana amb la que es destaca el seu valor cultural, econòmic i paisatgístic. Ortografies intenta fer una representació fotogràfica de tot un espai històric, que és l'horta de València, tant la nord com la sud, i el centre de les dues hortes està a València, però sobretot el que està representat és l'horta que encara avui queda més viva, que és sobretot els pobles de l'horta nord. També hi ha horta sud, encara que l'horta sud, per infraestructures, per polígons industrials, etc., està més desocupada. La sèrie es vertebra en 4 grans eixos: aigua, terra, paisatge cultural i comercialització, que mostra a través de fotografies plenes de colorit i obtingudes en diverses èpoques de l'any el procés natural de l'horta, amb un protagonisme especial de textures de cadascuna de les matèries que intervenen en el cicle agrícola. És un missatge en general per al gran públic i sobretot per al públic valencià, per a la gent que consumís dia a dia, per a que retrobe l'horta i que veja que té un gran valor, que l'horta en si és més que un museu, és més que un valor patrimonial, l'horta és un valor de gran riquesa que moltes vegades els valencians preferim comprar productes de no sabem d'on, quan tinguem una gran qualitat al costat de casa i tal. Ortografies forma part d'un projecte sobre l'horta de la Universitat de València en col·laboració amb el CSIC, Centre Superior d'Investigacions Científiques. L'exposició que avui tenim és, sin dubte, una vegada més, una referència al territori, d'un paisatge cultural. El panel que tenim darrere, de Josep Antoni Cabanilles, ja replegava la importància de l'horta. Crec que parla d'un jardín en torno a la ciutat de València, si no recordo mal, Miquel. I crec que tots els valencians tenim la sort de tindre precisament aquest jardí. Vull agrair a la Universitat de València la seva aposta per Ontinyent, la seva aposta per la Vall d'Albaida i per portar-nos exposicions d'una qualitat com la que avui ens ofereix Miquel. I per altra banda una exposició que com parlava abans en el regidor de Sostenibilitat, d'alguna forma ens evoca Ontinyent i ens evoca un projecte pel que des de la regidoria de Sostenibilitat i pel que la colla ecologista L'Arrel ha apostat fermament, com és precisament el projecte d'horts urbans. Ortografies compta més amb el documental La huerta al lado de casa, que es va projectar a la inauguració de Vicent Tamarit, i el llibre La huerta de València, un paisaje cultural con futuro incierto, coordinat per Miquel Francés i Joan Romero.